Bon dia, estimats. Avui tinc el goig de presentar-los a l'Alberto, que ell ha nascut a Puerto Rico. De seguida estem amb ell. Doncs com us explicava abans, tenim aquí a l'Alberto, que ell ha nascut a Puerto Rico, però està estudiant ara mateix el doctorat, oi? Ajuda'm, el doctorat en Ciències Polítiques? A la Universitat de Colorado Boulder, sí. Exactament. I ens vam conèixer perquè la setmana passada em va fer una entrevista. Perquè tu estàs realitzant un estudi Exactament. sobre què exactament? Encara jo faig dos estudis. Una és la meva dues recerques. Faig una recerca sobre el meu projecte de tesi, que és sobre les percepcions de la globalització i la integració d'immigrants, dels immigrants a les nacions sense estat, com a Catalunya. I l'altra recerca és sobre les opinions de l'alta velocitat espanyola en diferents regions d'Espanya. Però sabia que per fer una millor recerca aquí a Catalunya, a Barcelona, caldria parlar i conèixer el català per tenir millor connexions amb les persones, que és clau quan fem recerca qualitativa. I ja, especialment durant l'estiu, quan tenia molt més temps lliure, i tomava alguns moments per practicar-ho. Em vas comentar que la teva universitat és on es fan més cursos de català? Jo crec, no tinc les dades, no, però jo crec que Colorado, la Universitat de Colorado Boulder, és una de 20 universitats als Estats Units on ensenyen el català. I la professora que ensenya català, afiliat al Departament d'Espanyol i Spanish and Portuguese, com és la costum a les universitats als Estats Units. Jo crec que ja està afiliat a l'Institut Ramon Llull. Però sí, és una de 20 universitats als Estats Units. Hi ha també un Catalan Club, un club de català format per estudiants, la majoria de màsters i doctorat també. I el propòsit del club és promoure la cultura catalana a la universitat i la regió de Boulder, Denver. I la primera vegada que els vaig conèixer va ser a la Diada de Sant Jordi. Em recordo que estaven donant roses als estudiants amb un pamflet que explicava l'origen i la història de Sant Jordi. Que bonic! Sí, molt bonic, molt maco, sí. I altres preguntes? Sí, en aquests dies que has estat visquent aquí a Barcelona, t'han canviat la llengua? Això va ser molt comú. Jo vaig als bars, vaig als restaurants, i vaig als bars, als restaurants, i al moment que entrava al restaurant, buen día, hola, ¿cómo estás? Muy bien, y em servien en castellà. I va ser quan jo va
vaig decidir ser una mica assertiu. Voldria que em parlessin en català. I quedaven xocats. Has fet un no em canvies la llengua. Sí, jo vaig anar al Museu d'Història de Catalunya i quan vaig mostrar el meu tiquet, jo els diu immediatament voldria que em parlessin en català i m'ha demanat un dels senyors ets de Barcelona? No, de Puerto Rico. Ostres, que parles molt bé. Al meu hostal, per exemple, jo estava fent... Estava fent massa entrevistes en un dia i la majoria de les entrevistes eren en català i em recordo que el dia següent un dels caixers, jo anava a pagar el meu esmorzar i abans de parlar-li m'ha preguntat vols demanar? Okay. Vols demanar? T'ha escoltat parlar català amb les persones? Sí, vull demanar, sisplau. Ho parles molt bé, saps? Però sí, la meva experiència és si demano que em parlin en català, em parlen en català sense problema. Genial. Però cal demanar. Que aquest és el punt estrany, oi? Sí. Però, tristament, hi ha una loteria perquè, per exemple, i m'ha passat amb un dels meus entrevistats que vam anar a un cafè, a un bar, i ell demana una ampolla d'aigua en català. La cambrera era estrangera i ell li va demanar una ampolla d'aigua freda, sisplau. Una què? Vaig dir, una ampolla d'aigua freda, fria. Ok. I això pot ser una mica, com es diu, en anglès diríem awkward, incòmodo. Exacte. Disculpa, et parlo en castellà, ja, doncs. I això jo crec que es passa una mica amb els immigrants nouvinguts. Jo crec que això és el cas. Pot m'equivocar? No sé si és així en tots llocs. Aquí específicament a Barcelona tenim aquest greu problema, no? Afortunadament en altres pobles de Catalunya no és tan exagerat, però a Barcelona hem d'insistir i persistir. Per això fa 3 anys que vaig crear aquesta campanya de no em canvies la llengua, no? Sobretot quan... Els anys que jo vaig arribar aquí, fa 32 anys, a l'inici, la frase que jo repetia constantment era no em canvies la llengua, si no, no aprendré mai. Perquè em canviaven el castellà i jo deia, ja, però és que jo vull practicar, vull aprendre i corregir-me. Em costava Déu i ajuda pronunciar la paraula corregiu-me. Vaig haver-la de repetir moltes vegades perquè no només volia parlar, sinó volia parlar bé. No? Sí. Que és el que tu ja fas. Tu mateix t'autocorregeixes. Tu dius una paraula i saps que no està ben dita, de seguida tu
corregeixes. Sí, però també hi ha moltes paraules que són molt similars, si no les mateixes. Cert. Però jo també vull un exemple, evitar els castellanismes, per exemple. Exactament. És per això que m'esforço a tenir una pronunciació estàndard, per exemple, al, Sí, al en vez de el, exacte. Sí, per exemple, i m'esforço. Però sí, cal demanar que et tractin, sí, que et tractin en català. exacte, exacte. I, Alberto, quant de temps creus que necessites per acabar les teves recerques? La, quant de temps? Això... Un parell d'anys, potser, no? Perquè normalment Perdó, quant d'anys? un parell, o sigui, 2 anys Un més, parell per d'anys. exemple. Per terminar el meu doctorat, jo espero. Jo espero. Però sí, però la meva recerca, eh, qui sap? Qui sap? Perquè sí, jo espero terminar el meu doctorat l'any següent o al pitjor dels cas en 2 anys. En 2 anys. Però, oh, disculpa, això seria una altra conversació del món acadèmic. Ja. Del món acadèmic. Però has sentit els aplaudiments? És perquè et donen ànims. Sí. Termina, fuck. Però no, Et resta una mica de temps, només una mica de temps. però jo crec que en el món acadèmic tots estem més o menys acostumats que els doctorats, per fer els doctorats necessitem 4-5 anys més o menys de recerca, no? Com es diu? La mig? La mitjana, La mitjana és 6 anys als Estats Units. veus, Als exacte, Estats és Units. més o menys, aquí més o menys és el mateix. O sigui Sí. que, perquè clar, fer el doctorat requereix solvència. Per tant, no pots fer una recerca de 2-3 anys, ha de ser més llarga. O sigui que no pateixis que aquí més o menys es triga més o menys el mateix. Sí. Però una vegada més transmeto la meva admiració Gràcies. i sobretot agraïment com catalana nascuda a Perú per el fet de que t'has esforçat en aprendre la nostra llengua per realitzar el teu treball de recerca, el teu treball de doctorat. A tots els catalans, quan et vegin aquesta entrevista, provocaràs una gran emoció i una gran gratitud. Sí, no. I ha estat una experiència molt bona per a mi, perquè ha estat una experiència, com diríeu vosaltres, enriquecedora. Enriquidora. Enriquidora, gràcies. He de practicar una mica més. És l'única correcció que t'he fet perquè m'has mirat. Sí. O sigui que ja saps, jo d'això és el que vam parlar l'altre dia, perquè a més, com l'altre dia comentàvem que m'havies fet tu l'entrevista a mi sobre la teva recerca, de seguida, és molt curiós perquè nosaltres ens coneixem, és la segona vegada que ens trobem, i de seguida ens hem entès que quan tu volies que jo et corregís, gràcies. Aquí l'editor també m'està corregint, moltes gràcies. Sí. Doncs de seguida hem pogut
ens hem pogut entendre ràpidament en aquest sentit. Sí, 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 però no, però és l'exposició i escoltar més el català parlat per les persones, el català del carrer i no necessàriament el català acadèmic, Exactament, que és el exactament. català que tristament escolto més. Clar, t'entenc. Tot el que necessitis, perquè ara demà ja marxes cap a Estats Units, Sí. tens previst tornar en aquest any o... En aquest any no ho sé, però el meu tutor m'ha dit, i si ell ve aquest vídeo, saludos, ell m'ha dit, um, ensenyen català a la Universitat de Boulder, et recomano, Et recomano? et recomano, gràcies, et recomano que aprenguis el curs perquè deveries tenir un sentit d'identificació, d'evidència, perquè és probable que hi retornis, m'ha dit. Bon, o almenys la veritat és que no vols, perquè i no vull aparentar o no voldria aparentar arrogant, però als Estats Units això són curs eh, dirigit pels angloparlants, per exemple. I per, una raó perquè el català eh, una raó ha estat més fàcil per a mi és per les similituds. Per exemple, no necessitava molta ajuda. I també perquè els estudiants de doctorat que estan en una etapa avançada Sí. dels seus estudis, la veritat és que no tinguem temps per, per prendre curs a la universitat, però sí m'agradaria millorar el català i sí hi ha una possibilitat que hi torni. I si no a Barcelona, a Girona o altres ciutats De Catalunya. o també dels països catalans, per exemple. Fantàstic, fantàstic. No obstant, ja et dic, si tu necessites qualsevol informació, qualsevol ajuda, pots comptar amb mi Sí, i sí, jo sí, sí. estaré encantada de poder donar-te un cop de mà. Sí, sí, sí. Amb molt de gust. Amb molt de gust. Sí, i eh, Establert. establert moltes connexions com, com, com tu i molts altres catalanoparlants i altres grups aquí a Catalunya i pot ser que faci entrevistes jo estant a Colorado, però encara més millor i a les dues recerques. Sí. Tens altres preguntes per a mi? L'avió surt massa d'hora demà? Perdó? Si el teu avió de tornada surt d'hora demà. Surt al migdia. O sigui que podràs dormir una miqueta. Sí, podré dormir una miqueta, però sí, com això serà un vol internacional, les etapes, el control de passports, i, sí, però voldria anar-hi. Voldria anar-hi, i sí, sí, però continuaré. Molt bé, Sí, sí. doncs
com has de descansar, per això t'ho preguntava, doncs, et deixo tranquil·let No, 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 que no. puguis. M'ha agradat l'entrevista fins ara. Si tens moltes altres preguntes, si tens altres preguntes per a mi del meu aprenentatge del català, amb molt de gust. Home, i es veu que el teu aprenentatge de català és fantàstic. L'únic que m'encantaria recordar-te, tot i que ens veiem o coincidim i tal, però ens encantaria veure el dia de la teva presentació de la tesis doctoral, que espero que la puguis enregistrar com nosaltres estem fent aquí amb la teva entrevista, perquè serà molt maco poder difondre-la també, serà molt bonic. Sí, però tristament no puc fer-ho, no puc fer perquè les defenses de tesi Són en anglès. i no tant això que les entrevistes les defenses de tesi, disculpa, no són públiques. No, a la meva D'acord. universitat és estrany que les defenses de tesi no siguin públiques, són privades, és a l'estudiant en, en una cambra privada amb el seu comitè, no hi ha públic, no hi ha anuncis com altres universitats. Per exemple, la universitat on jo vaig fer el meu màster, que encara és una altra universitat on ensenyen el català. Allà sí, allà en aquesta universitat a Illinois, si les defenses són públiques i va tota la família i persones d'altres departaments i del públic en general, però això a Colorado no es passa, no és així. Pot. Poguessi pedir, sí? Demanar. Demanar, un castellanisme. Poguessi demanar si poguessi gravar la defensa, però és això tot el que jo puc fer. En tot cas, jo sóc optimista perquè queden encara uns quants anys i les coses poden canviar. Pot ser, però jo crec que molts estudiants no voldrien això. Ja, per el neguit que es comporta el fer la presentació i ho entenc perfectament. I un comitè molt fiscalitzador. Ho entenc perfectament. En tot cas, bon viatge. Ja saps que aquí ens tens si necessites alguna cosa més i moltes gràcies. No, a vosaltres. A tu, a vosaltres en general. Moltes gràcies, Alberto.